Hola, què tal? Benvinguts al Nord, al OnePlus Nord. La marca OnePlus de tota la vida es considerava una marca que feia mòbils de gamma mitjana però amb prestacions de gamma alta. Per això li'n deien el flagship killer. El flagship, que són els telèfons insígnia de totes les marques, venia OnePlus, pam, treia el seu producte per la meitat del preu i se'ls carregava tots. I amb els anys van començar a fer telèfons tan bons que es van convertir ells mateixos en flagships. I llavors l'essència, aquell underground que tenia del principi, doncs es va començar a perdre. Però ara resulta que han tret un model que és justament el que feien abans, un telèfon de gamma mitjana que no arriba a 400 euros i que té prestacions de gamma alta, sobretot la fluïdesa i les sensacions que et dona quan l'estàs fent servir. No te'n vagis perquè aquí et parlem del OnePlus Nord. Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ja ets subscriptor del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, què esperes? Doncs sí, parlem del OnePlus Nord en format preguntes i respostes i començarem per la primera. Està ben dissenyat? Doncs com a disseny direm que està força bé, no li trobo cap pega, la veritat, però per darrere sí que trobem que destaca. Per darrere està una mica per sobre del que serien els telèfons normals i corrents, perquè han escollit un color per la part de darrere, que és de vidre, que és molt xulo, és un blau d'aquells nòrdics que agrada pràcticament a tothom. I en qüestions de mides està bé perquè és una pantalla que no és excessivament gran, és gran però tampoc sense passar-se, tot i que una miqueta més petit tampoc hauria passat res. Següent pregunta, inclou funda protectora? Doncs sí, estem molt contents que els mòbils incloguin la seva pròpia funda protectora a la caixa, perquè així, de moment, mentre no ens en comprem una altra, o potser hi ha marques que no tenen tanta varietat de fundes en el mercat, doncs estem molt contents que porti la seva pròpia, especialment aquesta, que té un disseny per darrere també, que juga entre el mate i el brillant i que a les cantonades està una mica aixecat perquè si et cau així amb la pantalla a terra, no se't rebenti la pantalla. Perquè, a més, porta protector de pantalla? No porta protector de pantalla. Sí, porta un plastiquet, una lamineta, però no és el típic vidre temperat, no és l'hidrogel que estem acostumats i, per tant, si et cau a terra, sàpigues que no se't petarà la lamineta, sinó que se't petarà la pantalla. T'ho dic per experiència. Següent pregunta. Què tal les càmeres? Doncs aquí, de càmeres no en falten. Són 4 càmeres per darrere, 2 càmeres per davant. Les 4 càmeres de darrere són una de 48 megapíxels, és la càmera principal, fa unes fotos força bones i amb estabilització òptica. La segona càmera és un gran angular de 8 megapíxels que, com ens passa amb altres telèfons que hem revisat, encara que tu li diguis que corregeixi la deformació, com podeu veure, no l'acaba de resoldre del tot. Per tant, alerta aquí que no us surti res deformat quan esteu fent una foto en gran angular. La tercera càmera és un macro de 2 megapíxels que, tot i que fa unes fotos molt bones perquè de colors els agafa molt bé, jo crec que podria ser una mica més versàtil, perquè, si us hi fixeu, no amplia tant com a mi m'agradaria. Fins i tot crec que s'hauria de poder acostar una miqueta més. Mireu quina flor més xula, això sí, les fotos les fa molt bones. I la quarta càmera és un sensor de profunditat de 5 megapíxels per poder fer desenfocats de fons al darrere, que és un desenfocat que no es pot regular. Per tant, si tens la sensació que fa un desenfocat de darrere massa bèstia i massa artificial, doncs sí, és el que té. Hi ha coses que es poden regular i hi ha coses que no es poden regular. Altres coses que no es poden regular, per exemple, és la velocitat de la càmera lenta, tot i que fa una càmera lenta molt bona. M'agradaria que fos una càmera encara més lenta perquè no passa dels 240 frames per segon, i el mateix passa amb el timelapse. No sé a quants frames per segon fa el timelapse, però tampoc es pot regular. Queda molt xulo, molt bé, però no es pot regular. I el zoom és electrònic en tot moment, o sigui que a la que ja comences a fer 2 augments, 4 augments, fins a 10 augments, que són els que té, a partir del segon augment ja començarà a perdre qualitat la imatge, que ho sàpigues. Passem a les càmeres del davant perquè en té dues, una de 32 megapíxels, que és la principal, i després en té una altra de 8 megapíxels gran angular per si no t'hi cap tot aquell selfie que vols fer, perquè de vegades fas un selfie en grup i no t'hi cap tota la gent, doncs en aquest cas t'hi cabrà tothom perfectament. Hi ha una cosa que em xoca molt i em descol·loca molt d'aquest telèfon, i és que la càmera frontal és capaç de gravar vídeo 4K a 60 frames per segon. La càmera frontal, la dels selfies. Però és que la càmera del darrere, la càmera principal, la grossa, la bona, només fa 4K a 30 frames per segon. Per què no puc gravar 4K a 60 frames per segon amb la càmera principal? Però bé, en defensa de la càmera principal, com he dit abans, té estabilització òptica i, per tant, fa uns vídeos molt estables. Pots anar caminant, pots fer el que vulguis, però atenció, quan graves un vídeo amb l'estabilitzador activat, el processat de les imatges se li complica al telèfon. És a dir, que si tu graves en una platja queda molt bonic, però
si vas baixant per un camí de muntanya que tots són fulletes dels arbres, que les ha de processar en tot moment i que ha de renovar i refrescar la imatge per complet a cada frame que fa, llavors se li complica la vida una mica. Fixeu-vos aquí que la fluidesa de la imatge ja no és tanta. Potser serà molt estable, però de qualitat d'imatge ja es queda una mica més curta. Següent pregunta. Quan dura la bateria? Doncs la bateria et dura un dia perfectament, sense cap problema. I si estàs tot el dia a casa confinat i estàs amb el wifi, fins i tot et durarà un dia i mig. Està molt bé perquè és una bateria de 4.115 mAh i compleix molt bé amb els estàndards. Fins i tot el supera una mica, perquè a l'hora de carregar, la càrrega és una càrrega de 30 watts. En un telèfon de gamma mitjana això no estem acostumats a veure-ho, ni tampoc estem acostumats a veure que carregui en menys d'una hora. Per tant, aquí sí que podríem considerar càrrega ràpida gràcies a la seva tecnologia Warp Charge. El que no té és càrrega inalàmbrica, però tampoc l'esperàvem. Es tracta d'un telèfon de gamma mitjana. Deixem la càrrega inalàmbrica per telèfons de més categoria. De fet, fins i tot et diré que hi ha telèfons de 1.100 euros que no en tenen. Següent pregunta. Admet targeta de memòria? No, no admet targeta de memòria. A la safateta per posar la targeta SIM pots posar la targeta SIM 1 i la targeta SIM 2. Sí que és dual SIM, pots tenir dues línies en el mateix telèfon, però no podràs ampliar-li la memòria. Següent pregunta. Té 5G? Doncs sí, té 5G. Estem molt contents que aquest telèfon tingui 5G perquè normalment fins ara era una de les funcions, una de les característiques que s'incluïen en els telèfons de gamma més alta. Ara cada cop hi ha més telèfons de gamma mitjana i fins i tot de gamma baixa que estan incloent 5G. Aquest és un dels primers que l'inclou i per tant podreu gaudir de telefonia 5G, de velocitats, de no sé què, de baixes latències, de totes les mandangues que encara no han arribat, però quan arribin ja les tindreu amb aquest telèfon. Següent pregunta. Té lliscador de 3 posicions? Què carai és el lliscador de 3 posicions? Doncs el lliscador de 3 posicions és un selector que tenim aquí, que se li diu 3 Position Slider, que és una cosa que només té OnePlus i que és meravellós. No sé si recordeu els iPhones, l'iPhone 5, l'iPhone 6, que tenien un interruptoret aquí per posar-lo en silenci, que feies clic i es posava en silenci. Doncs això és el mateix, però té 3 posicions, amb so, amb vibració i amb silenci. I tu no saps lo fàcil i lo pràctic que és tenir aquí el clic, clic, clic i ja està. I quan vols el puges cap a dalt i el poses en silenci i quan no vols el poses en vibració i quan no, doncs el poses amb so. Sembla una tonteria, però és que et resol i et facilita molt la vida. Per què no ho posen les altres marques? Lenye! I parlant de coses que no posen, té mini jack d'auriculars? Doncs no, aquí van de guais i no posen mini jack d'auriculars, el foradet per connectar-hi uns auriculars amb cable, perquè es pensen que tota la gent ja té auriculars inalàmbrics sense fils i tots true wireless i tota la mandanga. Doncs no, no tothom té tot aquest tipus d'auriculars. Hi ha gent que encara va amb aquells auricularets que tenen el microfonet aquí, d'un cable molt primet i tal. Per què? Doncs perquè hi ha molta gent que vol fer servir els auriculars que tenen de tota la vida per connectar-los i no haver-se de comprar uns auriculars inalàmbrics. Això és elitisme. A més, el forat d'auriculars serveix per una altra cosa. Següent pregunta. Té ràdio FM? Doncs no, no té ràdio FM perquè si no li poses uns auriculars que facin d'antena, no tindràs ràdio FM. De fet, hi ha molts telèfons de gamma mitjana que sí que tenen ràdio FM i tenen el foradet d'auriculars i tu vas escoltant la ràdio com amb un transistor de tota la vida sense haver de gastar dades. Següent pregunta. Què tal la pantalla? Doncs la pantalla és correcta. És Full HD Plus de 6,44 polzades. És força correcta, no em desagrada, té uns colors molt macos, té un contrast que està molt bé i té una luminància que pot sortir perfectament al carrer sense cap problema. I a més, la pantalla incorpora una característica que és més pròpia dels telèfons de gamma mitjana alta o alta, que és l'actualització de 90 Hz perquè tinguis una visualització molt més fluida i no vagi, tu saps allò que quan vas llegint un text va fent així, tic, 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 tic? No, doncs aquesta va fent així. I això és una cosa que quan no la tens no ho notes, però quan ho tens i compares amb els de 60 Hz, llavors es nota. Següent pregunta. Què tal el desbloqueig amb el dit? Doncs aquest telèfon té una pega i és que si tens el telèfon en repòs i tu li poses el dit a sobre, no l'aconseguiràs despertar. Abans de posar-li el dit sobre l'empremta dactilar, has de donar-li 2 copets perquè se't desperti. I llavors sí que et donarà l'opció de posar-li el dit a sobre. Però si no, has de o aixecar-lo o fer alguna cosa perquè es desperti i un cop es desperta llavors et donarà accés. És una de les queixes que tinc amb molts telèfons, que m'agradaria que ja només posar-li el dit es despertés i et reconegués el dit. Però no és el cas, has de despertar-lo primer. Tot i així, el que té molt bo és el desbloqueig facial i hi ha moltes vegades que l'aixeques i abans fins i tot que es desperti per posar-li el dit ja t'ha reconegut la cara i ja se t'ha desbloquejat. Això està molt bé. El desbloqueig facial és molt ràpid i és molt efectiu. Següent pregunta. Què tal el so?
Doncs el so no és per tirar coets, tampoc és res de l'altre món, és el so convencional d'un telèfon mòbil que té l'altaveu aquí i té l'auricular aquí. És d'aquells telèfons que si li poses el dit a sobre l'altaveu pràcticament el silencies, i aquí no és en una cosa que s'hi hagin esmerat gaire. Però bueno, de volum sona bastant fort i no hi podem demanar gran cosa més. Següent pregunta, és submergible? Aquesta pregunta és molt pertinent en aquest telèfon perquè, atenció, no té la certificació IP68. Oficialment no és submergible, però coneixent la gent de OnePlus, que de vegades fan aquestes coses per estalviar-se costos, ells no han certificat IP68 perquè els hi costa molta pasta, però jo tinc coneguts que treballen a OnePlus i em diuen que el telèfon et cauria dintre d'una banyera o et cauria dintre d'una piscina i no passaria res si el treus immediatament. Tot i així, jo no faria gaire el tonto perquè ells, com que no té la certificació, no et cobrirà cap garantia. I última pregunta, especificacions i preu? Doncs d'especificacions té el processador Snapdragon 765, que és el que vèiem en el LG Velvet, i de capacitat de memòria ja sabem, com he dit abans, que té dues modalitats, 8 GB de RAM i 128 d'emmagatzematge o 12 GB de RAM i 256 d'emmagatzematge. I el preu, segons quina modalitat d'aquestes dues agafis, et costarà o 399 o 499 euros. És un preu de gamma mitjaneta alta, però ja et dic que les sensacions que et dona aquest telèfon quan l'estàs fent servir és d'una fluïdesa excepcional, d'una resposta molt de gamma alta, d'aquells que no se't penja mai, que sempre respon, que sempre fa la foto quan l'ha de fer, és ràpid i, per tant, això és el que ens agrada d'un telèfon. No sé si t'ha passat mai que hi ha vegades que vas tu més ràpid que la pròpia màquina, doncs en aquest cas no, aquesta vegada la màquina respon perfectament i això és el gran plus de OnePlus. Fins aquí el OnePlus Nord, moltes gràcies per veure el vídeo i ens veiem en el proper. Adéu-siau!